García, que hagi vingut avui al Baló Espanyol. Moltíssimes gràcies i molta sort. Gràcies al Xavi Bertran, al Dani Solsona. I avui nosaltres ens volem acomiadar amb uns pericos molt especials. Són de Plastilina i obra d'Enric Vilajosana, més conegut com Xamet. Els podeu veure a la seva pàgina web, que es diu Conya Perica. Amb ells us deixem, ens acomiadem fins al diumenge. Bona nit. Empecemos con la P, inicio de las obras en Cornellà. ¿Cómo no? El pistoletazo. Bon dia a tothom, que ja sabeu, l'Espanyol està de moda. Vull fer un llamamiento a tota l'afició perica perquè pugem tots a Montjuïc a donar ànimos als nostres jugadors. Bueno, ya se sabe, cuando uno está arriba las cosas salen bien y como además estamos de moda, pues que nos quitan a todos.